Estem aquí a Vilobí amb la vaca voltaire, la vaca que no para de voltar per tota Catalunya, a veure quanta llet treuen. La pregunta és si el consum de llet és bo o és dolent per la salut dels homes. I què té la llet que em protegeixi del càncer? Que té un producte màgic i el més important de tots és el calç. El calç és un producte anticancerigen, molt potent. Hi ha altres coses, la vitamina D, aquest famós CLA que us he parlat abans. Aquesta evidència és més o menys. Però la del calç no ho discuteix ningú. No hi ha cap dubte que la gent que consumeix llet i productes làctics té menys problemes cardiovasculars que els que no en prenen. No hi ha dubte que la llet redueix el risc de patir diabetis i obesitat. Hi ha una corrent que explica que la llet no és bona per la salut, però l'evidència científica apunta absolutament a que, per l'altra banda, i tots els governs del món, des del punt de vista de salut pública, recomenen el consum de 2 o 3 racions diàries de llet o productes làctics. El missatge que he volgut donar és un missatge de tractar de posar una mica de sentit comú. Potser és l'única cosa en què tothom està d'acord, en què el consum de la llet és una part integral d'una nutrició bona pels humans.